jo el que no volia era un taller on es produïssin objectes sense més ni menys en uns determinats dies. Jo volia que hi hagués una gestió, unes negociacions, uns intercanvis d'informació. Estem parlant de gent de 14 fins a 20 anys, gent que ja crec jo que poden aportar molt, que tenen criteri, que tenen interessos personals. Hi ha un taller d'adhesius que estan fent aquí al costat, hi ha una mostra també d'adhesius a nivell internacional, que ha fet una convocatòria online, hi ha una gent que es dedica a fer fotografies per una banda entre ells i a més per documentar tot això que està passant, hi ha unes persones que han dissenyat un poc la imatge gràfica de la mostra, hi ha una gent que es dedica més a pensar un possible guió d'un altre projecte on tots estiguin vinculats en diferents àmbits. L'stick art, bé, pot ser una evolució del grafiti. Bé, és un moviment que va sorgir als anys 90 i és una mica una evolució de lo que eren les lletres. La gent va voler fer personatges, missatges, no sé, ampliar un poc el món i fer noves coses. Ha arribat un moment que això ha canviat i ara la gent ho ha mesclat amb el disseny gràfic, il·lustració, etc. O sigui, dibuixos però més professionals. El grafiti està més enfocat a un àlies, en canvi les ferretines, saps, no poses qualque nom ni res, estàs en l'alma. Nosaltres el que no volem és vendre el nostre art, nosaltres pensàvem que és gratis i qualsevol la pot saber. El chico de azul hizo como un flyer donde dejó escrito una dirección de correos y todo el mundo vio esa imagen y vio la parte de correos y los han llegado sobre esa parte de allí. Hay de Rusia, Argentina, Alemania, Holanda, también hay de Madrid, Barcelona, Andalucía. Hem decidit que elaborarem un projecte a nivell d'intervenció a la ciutat en format de stickers i aquest projecte el durem a terme d'aquí a juny i al juny exhibirem un poc en què consisteix aquest projecte i documentarem aquest projecte fotogràficament.